ventisquers, de bus de ventisquers per arreplegar la, la neu. I aquesta neu va al pou, el pou de la neu està ahí dins. Este seria el pou del surdo. Era pues, el nom de, seria el mal nom que tindria, perquè esto al millor en principi va ser gent de Xixona, però al llarg del segle XIX se sap que és gent d'Alcoi la que porta el negoci de la neu. O sea, que els últims que estaven negociant en la neu aquí eren d'Alcoi. Los chulos son, por ejemplo, los refugis y los cucos estos que diuen que lo que fan es, fan la falsa bóveda, la falsa volta. Que lo que fan es, van alineant, alineant y al final fan, posen una clau que la que fa tota la força cau sobre ese. Y entonces no se cau. O sea, pero es, realmente es una falsa volta. O sea, que de alguna manera lo que fan es, van a fer una aproximación, a volte se utiliza una cimbra pseudo aixina o manual en 4P y entonces aguanta mentre estan fent-lo y después posen la clau. I esa clau fa que tota la força de la volta aclave en la clau. O sea que és... Però bueno, bona treballa, això és una meravella. Hi ha molt poqueta gent que controla...